Les tecnologies són útils perquè ens connecten amb altres persones en un espai comú i ens ajuden a compartir les idees. Els estudiants d'una classe assimilaran millor un temari si en debaten a la xarxa els continguts i els treballen en comú que no pas si els memoritzen de manera individual. Les aplicacions mòbils i els ordinadors no només són per divertir-nos, sinó que també poden ser una eina poderosa d'aprenentatge. Jo em vaig fer investigadora perquè un dels professors de la facultat em va proposar traduir uns llibres innovadors que ell havia trobat en un viatge a Anglaterra. Vaig aplicar-ho amb uns alumnes i vaig veure que realment funcionaven. I llavors vaig decidir que volia aprendre més sobre com ensenyar a pensar millor. Manoli Piferrer és professora de Psicologia de l'Educació de la Universitat de Lleida. Forma part del grup de recerca Contic, Aprendre amb Tecnologia. Les noves tecnologies s'han de veure com una eina per desenvolupar estratègies a fi d'aprendre millor. Ens modelen el pensament i ens fan assimilar els continguts de forma diferent. Abans apreníem d'una forma més repetitiva. Ara, cada vegada la societat és més complexa. Per tant, els reptes són també més difícils, amb més variables. Això no es pot fer reproduint la informació tal qual la tenim escrita. Per tant, les tecnologies ens ajuden a fer aquest pas. Educadors com la Manoli analitzen des de fa anys la utilitat de les eines 2.0 per ensenyar els continguts del currículum escolar. Hem proposat als alumnes dissenyar un espai del centre respectant criteris mediambientals. Remodelar una de les parets del pati, doncs vam fer tot un procés per dissenyar aquella paret amb diferents tècniques, amb diferents materials. Ho vam publicar a la web del centre i tots els companys del centre han pogut votar quin dels projectes que van dissenyar els alumnes és el més adequat i els agrada més per la paret del seu pati. El professorat ha comprovat que els alumnes són innovadors a l'hora d'utilitzar a les aules tecnologies que ja fan servir per divertir-se quan són fora de l'escola. Els alumnes van sempre un pas per davant dels professors, però no amb la idea de que són millors que els professors, sinó que aporten formes d'utilitzar la tecnologia que els professors no havien planificat abans. Per tant, és molt enriquidor i es crea una dinàmica d'aprenentatge mutu molt vàlid.